Bé, avui m'han fet diverses juguesques, n'he comptat tres. La primera és fer-me pujar la taula inicial, no estava previst. La segona és fer-me parlar en aquesta hora després de tot el matí i la quantitat d'inputs que heu tingut. I la tercera és donar-me un tema que és com bastant àrid en comparació amb tot el que heu fet. M'ho prenc com un repte i m'ho prenc bé. La primera reflexió és que, igual que en Pius, per un tema molt concret no hem pogut estar en aquesta part intermèdia de la jornada. La primera part m'ha agradat molt i m'ha agradat molt pel seu contingut, m'ha agradat molt pel que suposa d'evolució en relació a les jornades anteriors i perquè m'ha semblat entendre que l'evolució no era només en els productes que s'han presentat, que clarament ho era, sinó amb tota la participació i el rerefons que hi ha hagut per elaborar aquests productes, tant per part de les persones que directament els han elaborat com tots els que li han donat suport. Per tant, jo penso que hem de felicitar-nos de l'evolució d'aquesta eina que tenim. M'han demanat que utilitzi mitja hora per explicar una mica què és això de l'execució penal a la comunitat. He posat entre parèntesis probation perquè és com es coneix a tot l'entorn europeu, a Europa. I els que m'han sentit, alguns ja diran és la tercera vegada que sento això, ja és terrible. Una de les primeres reflexions que m'agrada fer és que quan parlem de Europa, fa temps que hem de deixar de pensar que parlem d'una realitat aliena a nosaltres. Nosaltres som i serem a Europa, i quan fa molts anys viatjàvem per aprendre, no teníem gaire cosa a dir. Només podíem... Recordo el meu primer viatge amb un acte organitzat a la CEP l'any 94, que quan em va tocar preparar què és el que havia de dir, vaig poder parlar només del tercer grau i de la llibertat condicional, i avui en dia doncs, parlem del mateix, parlem el mateix llenguatge. Per tant, no anem a parlar d'una cosa aliena, sinó anem a parlar d'una cosa nostra. La segona reflexió que faig és que parlar d'Europa en qualsevol àmbit, i aquest no és una excepció, és un relat de la diversitat. No hi ha espai al món que en un territori tan petit es puguin trobar tantes llengües, tantes cultures, tantes tradicions, tantes històries, tants elements diversos. Però al mateix temps és impossible trobar un espai en el món on hi hagi elements de qualitat democràtica, de respecte als drets humans, de conjuminació del que és l'economia i la ciutadania com a Europa. Per tant, és un espai divers, però és un espai en el que es demostra que aquesta diversitat és rica. Entrant dintre del que és l'àmbit del que és la probation, perquè la probation és una cosa que té aquest nom perquè a finals del segle XIX un senyor que podíem assimilar a un jutge de pau, en el sentit de que era un prohom reconegut dintre de la seva comunitat, quan un jove va cometre un delicte i anava a ser jutjat i se li anava a imposar una pena de presó, va anar al jutge i li va dir: aquest senyor té un problema d'alcohol, aquest senyor beu, jo dono testimoni de que aquest senyor, si aconseguim que no begui, no cometerà més delictes, posi la prova. I d'aquest senyor, que es deia Justus, tenia el nom ben posat, va néixer aquesta història, i d'aquí ve aquest terme, que és un d'aquells termes que quan neix té un sentit i quan passa els anys el terme roman, però el sentit es diversifica i és moltes coses més. En qualsevol cas, aquest petit relat el que ens indica que hi ha trets comuns dintre d'aquesta diversitat, i és que l'origen ve d'allò que és voluntari, allò que és professional. No són els estats, no són els estaments judicials, no és el sistema el que pensa anem a buscar alternatives al càstig, sinó que és la societat, des d'aquells elements més sensibilitzats amb quines implicacions té aquest càstig, el que mou
tota aquesta roda, i per tant passem d'allò que és voluntari a allò que és professional. Els orígens es remunten al segle XIX, des d'institucions religioses o de caritat o relacionades, i com he dit, el treball es portava des del sector del voluntariat. Després veurem d'aquestes arrels que ha anat quedant. A l'inici del segle XX hi ha un rapidíssim desenvolupament de tot plegat als països europeus, sobretot els d'influència anglosaxona, en el context d'un moviment reformista en la justícia penal. No és per casualitat que moltes de les reformes que expliquen la nostra forma de vida avui en dia neixen a l'Anglaterra, que ha fet una revolució industrial, i de la França, que ha tallat alguns caps, però en aquest cas de l'Anglaterra, que ha fet una revolució industrial, que ha tingut dones lluitant pel sufragi femení i que també té persones que lluiten per la reforma en la justícia penal basada en tres principis, i és que cal imaginar-se nou tipus de condemnes, que l'orientació ha de ser cas a cas i que s'ha de donar atenció a les minories, als joves, als malalts psiquiàtrics. No tothom és igual i no tothom ha de tenir la mateixa resposta. I saltaré els 70s perquè no tinc temps per anar entre mig, però qui tingui curiositat, qui vulgui conèixer i aprofundir més, a l'Europa prèvia a la Primera Guerra Mundial i a l'Europa entre guerres, hi ha moments de progressió i sistemes de progressió molt interessants en països, per exemple, que després van caure dintre del bloc comunista i van perdre aquesta opció, però que en els anys 20, en els anys 30, tenien sistemes de prohibició que funcionaven i que funcionaven molt, molt, molt correctament i d'una manera molt, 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 molt incipient. Qui estigui interessat també en podem parlar. Hi ha un parell d'autors catalans que als anys 20 van escriure coses sobre les alternatives a la presó. Vull dir que és un fil que a vegades ha desaparegut, però sempre ha estat allà. Fem aparèixer aquest Guadiana als 70, i els fem aparèixer als 70 perquè al voltant d'una crisi de valors i de molts altres elements que es donen en un context que coneixeu perfectament, els serveis de probation desplacen la seva actuació des de l'interior dels centres penitenciaris a la comunitat. Deixen de ser aquell element bàsicament de suport, de treball social, d'ajuda, assistència, a ser un element que entra dintre de la comunitat i fa participar la comunitat en el que és el càstig. També de manera molt telegràfica, a partir dels anys 90 comença un fenomen molt, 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 molt important, coincidint amb la caiguda del mur de Berlín, i és que els països de l'est, del centre i de l'est d'Europa s'incorporen, molts d'ells reprenen aquest fil que havien deixat als anys 30 i s'incorporen a tots els sistemes de probation amb un efecte molt positiu, i és que entra sàvia nova, entre gent que funda els sistemes des de zero i que això els hi permet potser no tenir tanta experiència, però sí començar des d'allò que s'han equivocat, allò que han après els altres. I en aquest temps han fet una evolució molt, molt interessant, i avui en dia trobem coses realment singulars i realment de les que podem aprendre. Mentrestant, l'Estat espanyol està molt trist en aquest panorama, encara no hi és. Fins al 95 no apareix un codi penal, etcètera, etcètera, i nosaltres aquí comencem a fer alguna coseta, però com amb moltes altres coses, ja us dic, estàvem bastant a fora. En qualsevol cas, si parlem de models, si parlem d'encaix, si parlem de filosofia, podem veure que d'aquest model i aquest suport humanitari inicial del que parlàvem, que no era ni més ni menys que una bona intenció, es passa a un model dominat pel treball social. Aquest model dominat pel treball social, combinat amb aquesta situació de crisi que us he explicat al voltant dels finals dels 60 i dels 70, arriba un moment que col·lapsa i que fa plantejar el gran titular de "Res funciona", "Nothing works", i que obliga a plantejar-se què hem de fer perquè funcioni. I aleshores ens fem la pregunta de com sabem que allò que fem dona els resultats que volem que doni, i realment com ens orientem a treballar amb allò
que sabem que dona resultats. Això dona com a resultat l'aparició i la preponderància i el domini d'un paradigma que ens ha arribat avui en dia, que és actualment encara el paradigma dominant, tot i que comença a tenir contraparts, que és el paradigma, el model que trobareu moltíssimes vegades abreujat com RNR, que és el paradigma de l'avaluació del risc, l'avaluació de les necessitats individuals i l'avaluació de... S'ha fet la traducció de la paraula anglesa responsivity, però és una paraula d'aquelles que té molt mala traducció, no és responsabilitat, és l'oportunitat de resposta que hi hagi en un moment determinat. Perquè pot ser que algú tingui un risc molt alt, tingui unes necessitats, i en funció d'això hem de fer un cercle, però només tenim triangles. Aleshores hem de veure com adaptem els triangles en aquest cercle que necessitem. I aquest model és el que ha inspirat els programes especialitzats, l'acreditació de programes, el passar a escales de risc, a escales de necessitats, etc. Això ens ha arribat avui en dia i en molts àmbits hi és present, però al voltant d'això han començat a aparèixer coses noves que estan, ens estan portant en un moment de transició. Ha aparegut un model basat en el concepte de desistiment, que el concepte de desistiment parteix de fer-se la pregunta, de fer-se una pregunta que ens ha fet sempre, però al revés. En comptes de preguntar-nos què fa que la gent reincideixi, la pregunta és què fa que hi hagi gent que no reincideixi. Llavors, estudiant aquesta gent que desisteix, mirem de trobar quins són els factors que ajuden a que això sigui així. I aleshores, conceptes com capital humà, empoderament, capacitats, habilitats, moltes de les coses que heu comentat aquí apareixen. I, com sabeu, apareix tot el moviment de la justícia restaurativa, com alguns ho consideren com un conjunt de tècniques de treball, altres com un model alternatiu a la forma d'impartir justícia, però en qualsevol cas és un element que s'incorpora a la fórmula. De manera que en aquests moments estem en un moment excitant des del punt de vista que estem en un moment de canvi i estem en un moment de transició cap a un paradigma nou. El que funciona, RNR, tots aquests elements que us he dit abans. Davant. Qualsevol cas, totes aquestes tradicions i tots aquests paradigmes, més enllà de les lluites acadèmiques i de poder, si ho voleu, alguna vegada, o d'influència, no són mai al 100% invàlids o vàlids, i tots deixen petjada. Aleshores, de totes aquestes tradicions hi ha coses que avui en dia les trobem com a principis compartits per gairebé tots els serveis de prevenció en Europa, i aquí us n'he posat unes quantes. Procedents de la tradició del treball social, ha quedat clar que compartim tots el principi que les persones poden canviar, que l'objectiu és normalitzar l'estil de vida, em sembla que això és el que es volia dir en l'última pregunta que s'ha contestat des de la taula, i que hem de garantir la igualtat d'oportunitats amb totes les persones que treballem. Procedent dels propis serveis de probation, de l'experiència, d'això que heu posat avui aquí damunt de la taula, doncs que a l'inici de la intervenció orientada a la comunitat s'ha de fer el més aviat possible, ja des de la presó, ja des del primer dia, si és possible. I treballar la comunitat des del primer dia a la presó, a lo millor vol dir assegurar que les cartes que s'envien a casa arribin a temps i que les visites es facin i una sèrie de coses, d'acord? La intervenció mínima que ha aparegut, jo hi afegeixo necessària, la que calgui en cada cas, perquè la intervenció mínima no és la mateixa en cadascun dels casos. I procedent de l'evolució moderna de la gestió dels serveis, la incorporació de noves tecnologies, etc., doncs l'ús efectiu de recursos i la descentralització, la necessitat d'arribar al territori i adaptar-se a el que cada territori té i la necessitat que la presa de decisions parteixi de principis compartits però estigui molt delegada. Passar, sisplau. I també hi ha tota una sèrie de principis ètics que comparteixen la majoria de sistemes de probation que tenen un element principal, preservar
un bon equilibri entre les parts implicades. En diverses de les presentacions anaven al voltant de la figura del delegat i el delegat sempre apareixia al mig de triangulacions, de relacions, etc. Doncs preservar aquest bon equilibri de parts i interessos és un dels elements ètics necessaris o que es comparteixen. Què vol dir? Doncs clarament treballar vers l'orientació de la defensa dels drets humans, el respecte a la persona penada, la pregunta tan complicada de motivar intrínsecament o motivar extrínsecament. Bueno, hi ha un prerequeriment per canviar l'actitud o la forma de fer de qualsevol persona, hi ha un primer principi bàsic, que és tractar-lo bé. Si no se tracta bé, no es canvia res, ni la forma de res. Per tant, respecte a la persona penada, confiança, flexibilitat i responsabilitat, realisme, important, abans apareixia la paraula frustració en una de les transparències, legalitat, estem on estem, intervenció ajustada al temps, intervenim en un temps no tota la vida, ni més ni menys, continuïtat de la intervenció, nosaltres moltes vegades agafem el testimoni i deixem el testimoni, disponibilitat per la cooperació amb altres organitzacions, s'ha dit, és bàsic, és clau. Mireu, fa uns 10 minuts hem tingut ocasió de conèixer el nou conseller i que és el que ha motivat el que no estéssim aquí, i li hem dit que nosaltres no som tan espectaculars com les presons perquè no tenim tants de medis, però que tractem amb tanta més gent amb la que hi ha a les presons i que si no és en conjunció amb el territori i amb el país no fem res. Per tant, aquesta és la base de la nostra feina. Transparència, hem de ser capaços de posar límits, hem de ser capaços de fer moltes de les coses que heu dit, però sempre des de la transparència i motivació. Està clar que aquesta és una feina que requereix un nivell de motivació molt especial. No m'extenc. El marc legislatiu és ampli. A nivell de context internacional hi ha dos textos que són bàsics. Un de Nacions Unides, que es coneixen com les regles de Tòquio, que regulen les normes mínimes per a l'aplicació de mesures no privatives de llibertat, i en el nostre context europeu la recomanació 1/2010 del Consell d'Europa és bàsica, perquè allà es defineixen, sabeu que el Consell d'Europa no regula dret positiu, no és la Unió Europea, no fa directives, no fa, però sí regula principis, i si alguna vegada teniu ocasió de buscar aquest text i llegir-lo-vos-el, us hi sentireu completament reflectits, perquè marquen molts dels principis que amb els que treballem. I la legislació substantiva aplicable a cada jurisdicció, el Codi Penal, les lleis de justícia penal, això és molt... És propi de cada país. El que canvia és la posició i el rol dels serveis de probation, els aspectes funcionals i organitzatius i el funcionament ordinari. Aquí trobem molta diversitat, trobem moltes formes diferents d'organitzar la mateixa feina amb els mateixos, delictius. Amb els mateixos objectius. La tipologia delictiva atesa en els serveis de probation, la majoria de les jurisdiccions són delictes de baixa intensitat, no violents, penats sense antecedents, però alerta perquè en algunes jurisdiccions i cada cop més, Anglaterra, País de Gales, Irlanda, Escòcia, Holanda, probablement nosaltres, hi ha cada cop la inclusió en la cartera de serveis de la intervenció de casos d'alt risc o de delictes violents. I, per tant, Europa està deixant de ser o entendre que la probation com alguna cosa tova, per entendre-la com alguna cosa que té a veure molt amb aspectes que influeixen en la seguretat del conjunt de la societat. La missió no és escèptica, i la missió que trobem als diferents països és el reflex del clima polític en un moment determinat. El Regne Unit, l'índex de persones sotmeses a mesures de control, tant a presó com a probation, és molt elevat, supera els 150 i escacs per cada 100.000 habitants, i a Alemanya no arriba a 80.
Quan viatges al Regne Unit, els autobusos porten rètols alertant sobre si té alguna sospita truqui. Els delinqüents sexuals tenen la casa indicada i estan en un registre públic que pots consultar. A Alemanya no és mai notícia el que hi hagi un incident en una presó. Per tant, no és escèptic, no és neutre, el tema canvia. En qualsevol cas, hi ha principals elements comuns, que és protegir la població dels efectes de la reincidència, ajudar a desistir, dit d'una altra manera, i promoure la inclusió social dels penats. I hi ha també un dels principals elements diferencials és el grau de connectivitat entre el sistema penitenciari i la intervenció no amb les víctimes. Hi ha països, cada cop menys, que presons i probation funcionen completament separats. Hi ha països que funcionen amb un nivell d'integració excel·lent i molt desitjable, i hi ha països que en la seva missió les víctimes hi són presents, i hi ha països que consideren que les víctimes han de ser ateses per organitzacions completament contràries. Per exemple, si viatgeu a la República Txeca i mireu la missió del Servei de Probation, diu atendre totes les persones que han comès un delicte i les seves víctimes per ajudar a recomposar els efectes de la comissió d'aquest delicte. I si pregunteu a un professional, a un delegat txec, de què se sent més orgullós, et respon de poder veure les dues parts i ajudar les dues parts. Això a molts altres països d'Europa no passa. L'organització dels serveis també és variable, hi ha variables generals. Ho veiem aquí a casa nostra, l'extensió, distribució i trets del territori. Un delegat de probation que treballa a Noruega i té 11 casos que estan al nord del país, que estan a menys 30 de mitjana durant 4 o 5 mesos, doncs ho té complicat, i probablement a l'hora de calcular la ràtio d'aquest senyor o aquesta senyora s'haurà doncs de tenir molt això en compte. Els treballadors de probation que treballen en una gran conurbació com pot ser Londres, doncs segurament tindran una altra sèrie de condicionants. La cartera de serveis. La cartera de serveis també és variada, i aquí es focalitza en el compliment de mesures en la comunitat només, i aquí afegeix tota mena de serveis. El tipus d'organització també és diferent. Trobem des de l'estructura nacional centralitzada, normalment el Ministeri de Justícia, que gestiona el sistema d'empleats públics. Aquest ha estat el tradicional, és molt habitual i el trobem a molts llocs. Organitzacions sense ànim de lucre que gestionen el sistema sota la supervisió i contractació del Ministeri de Justícia, ET aquí, però també algun país ha començat a introduir esquemes que les organitzacions gestores no són sense ànim de lucre, sinó que són amb ànim de lucre. El primer cas és el Regne Unit, que des de l'any passat funciona amb aquest sistema, i les empreses, entre altres coses, cobren una part dels diners que reben per contracte per resultats. En tenim per resultats, índex de reincidència, finalització de programes, etc, etc, etc. Tenint en compte la capacitat innata que tenen els anglesos d'expandir-se i de crear escola, doncs és una cosa a seguir atentament. I hi ha casos en els que hi ha divisió de responsabilitats entre els serveis de probation i els serveis socials. Sí, aquesta és la part que genera sempre més... és la que genera sempre més... més conflicte, però Sodexo està gestionant serveis de probation a Anglaterra, i altres empreses similars els estan gestionant des de fa un any. Vull dir que ha passat. Tot i que, no vull allargar-me, tot i que a l'Estat s'ha preservat el seguiment directe del 10% dels casos de més risc, el 90% de casos de risc mig o baix s'ha distribuït per tot el país a través d'un concurs. Algun dia en parlarem. Però bueno, que estan passant coses. I també hi ha països que hi ha divisió de responsabilitat entre els serveis de probation i els serveis socials dintre del sistema de justícia penal. Doncs hi ha països com Itàlia, que els serveis socials tenen molt a dir, o països com Eslovènia, que directament són els serveis socials de base els que fan el seguiment dels penals. O sigui que és un puzzle, que les peces són les mateixes, però el dibuix pot sortir de manera diferent.
La cartera de serveis, en alguns casos, per exemple a Holanda, hi ha presència dels serveis de probation immediatament després de l'atenció policial. Si estéssiu treballant a Holanda, alguns de vosaltres aniríeu a les comissaries i faríeu la primera atenció en aquell punt, entre altres coses, perquè potser ajudaria a decidir a la policia doncs, si cal tirar endavant o no cal tirar endavant, o aclarir dubtes o coses que ens detenen gent per recerques i captures que són antigues, no miren la base, la porten al jutjat, passen 48 hores a no sé on, estan prenent metadona i no els hi donen, bueno, coses d'aquestes. En moltes jurisdiccions hi ha presència en la fase prèvia del judici. La modalitat tradicional és l'elaboració d'informes previs a la sentència. Això vol dir que els nostres equips d'assessorament tècnic penal, que pobres, el programa de les formes substitutives a la pena privativa de llibertat és un percentatge mínim de la feina que fan, doncs en molts països seria la feina que farien. És a dir, s'imposa una sentència i en el moment que està clar que aquella persona és culpable, es demana als equips de probation facin un informe per veure les circumstàncies personals i socials i que jo pugui ajustar la pena i no m'arribi un xinès a fer un programa formatiu de vídeo que no sap l'idioma o un senyor de 80 anys que ha de fer un TBC. Hi ha una modalitat més nova però molt interessant, que s'encarrega als serveis de probation la supervisió de les condicions associades amb l'arxiu provisional. Si llegiu, això es fa a menors, per exemple, i si llegiu literatura, el terme anglès per definir això és diversion. Diversion és la possibilitat de dir aturo el camí de la justícia i torno cap enrere o l'envio cap a una intervenció especialitzada però sense entrar dintre de l'àmbit de la justícia, o casos en els que la llibertat provisional s'associa a un seguiment per part d'un delegat. I això té dos objectius. Intentar evitar l'extensió dels efectes de la pena privativa de llibertat, reduir la població penitenciària. Doncs penseu que si, no sé, un 30-40% de persones a les que se'ls aplica la pena de presó provisional poguessin tenir una llibertat provisional associada al seguiment d'unes condicions i hi hagués algun responsable d'aquestes condicions sense prejutjar la seva culpabilitat, doncs potser hi hauria un avançament. En gairebé totes les jurisdiccions hi ha presència després de la fase del judici, actuació en el context penitenciari, penats, famílies, seguiment de la pena de treballs en benefici de la comunitat, les penes suspeses o substituïdes, ara ja no substituïdes per nosaltres, però en algun lloc encara les segueixen substituint, el seguiment de les mesures de seguretat, la preparació per a la sortida en llibertat, el seguiment de les mesures d'alliberament anticipat, el seguiment de la llibertat condicional, el seguiment dels casos alliberats per aplicació d'una amnistia o perdó generalitzat, etc. En algunes jurisdiccions hi ha presència dels serveis de probation després del compliment definitiu d'una pena, amb acceptació voluntari per part de l'usuari i per un temps limitat o com a compliment d'una mesura judicial. Així tenim atenció a alliberats definitius. Això aquí a Catalunya ho estan fent els serveis socials penitenciaris, és sota la voluntarietat dels penats i per 4 mesos. L'atenció, i aquest tema és molt important, però necessites diners i necessites molta visió de país. Atenció als nacionals que retornen a la jurisdicció nadiua després de complir una condemna a un estat estranger. Holanda, Anglaterra, Gales, Irlanda tenen sistemes per atendre aquesta gent mentre estan complint fora i preparar el seu retorn si retornen al país, perquè potser el moment que tornen amb una mà davant i una darrere i acaben cometent un delicte, que surt més car. I seguiment de la mesura de llibertat vigilada, i us he posat aquest acrònim, MAPA, que és un acrònim anglès que vol dir arranjaments multiagència, en els que intervenen serveis de probation, serveis de policia i altres serveis necessaris per fer aquell seguiment d'aquella mesura de llibertat vigilada. I en moltes jurisdiccions també s'assumeixen tasques noves com l'atenció a la víctima, l'aplicació d'esquemes de justícia restaurativa, no només mediació, conferències, etc. I també la participació en l'aplicació d'esquemes de prevenció primària. Hi ha països, pots viatjar, trobes bastant a Anglaterra, que hi ha taules cíviques moltes vegades dirigides pel municipi o la conurbació urbana que estan
fent tasques de prevenció en territoris, barris especialment complexos. Doncs els equips de Provation estan en aquelles taules i aporten el seu coneixement i la seva expertesa. Pateixo pel temps. Però vinga, va, anem a fer un ruix. Les tasques, moltes de les que han sortit aquí, elaboració d'informes, facilitació d'informació de qualitat, el que sabeu. Dintre d'aquesta elaboració d'informes, en els països on aquest esquema RNR és molt important, doncs les eines RNR hi estan molt incorporades i no hi ha informe que no vagi acompanyat d'una avaluació de risc, necessitats i pla de treball. En alguns casos també s'aporten informació psicosocial en relació a les víctimes i testimonis i contribueixen a l'exploració judicial de víctimes i testimonis més vulnerables. Una altra tasca és el seguiment del nivell d'aplicació de la pena imposada, incloent la supervisió dels penats, avaluació, planificació, intervenció, avaluació i comencem-hi. Tienes darrere, sisplau. Estarà penjada aquesta presentació, suposo. Aquí sota teniu un web d'un projecte que es diu Domice, que descriu com a tots els 28 països de la Unió i les diferents jurisdiccions que els formen està organitzat el que s'anomena el sistema de gestió de casos per part del delegat i les diferents possibilitats que hi ha i les diferents tasques que hi ha. Si ho voleu consultar, és un totxo, però hi ha un apartat que hi ha diferents fitxes per països que potser pot ser d'interès d'algú. Sí, ara sí, gràcies. L'atenció a les víctimes del delicte, des de la directiva 29/2012 del Parlament i del Consell, aquesta directiva ens afecta a tots, com a mínim amb tres dimensions dintre del sistema de mesures penals alternatives. L'avaluació del nivell d'empatia amb la víctima del penat a l'hora d'elaborar informes previs a la sentència i durant el període del seguiment i supervisió. Sempre és important que ho tinguem en compte perquè aquesta és una dada que podem avaluar nosaltres perquè tenim el penat i és molt significativa. La responsabilitat dels serveis de Provision de tenir presents les mesures de protecció de la víctima, vigència de les ordres d'allunyament, reparació de danys o compensacions materials. Aquest és un tema que ja el tenim molt treballat però que és molt important. I la participació en processos de justícia restaurativa abans o durant el compliment de la pena. A mi una de les coses que m'encantaria de l'entrada en vigor de la llei de l'Estatut de la Víctima és que tots els que estem aquí, quan pensem que algun cas és susceptible de treball a nivell de justícia restaurativa, tinguéssim en compte que tenim un equip de justícia restaurativa que està sota el mateix paraigua de la mateixa subdirecció, perquè potser es poden fer coses molt positives que ajudin a aquell penat i potencialment a aquella víctima. Moltíssimes gràcies. Aquí trobeu el web de la CEP i, com sempre, un plaer estar amb vosaltres.